Molt bona tarda. Prova pilot a sis carrers del centre per estudiar l'eficiència de diferents tipus de llumeneres LEDs i reduir així el consum elèctric. Els veïns podran opinar i a partir de llavors l'Ajuntament escollirà quin sistema s'acaba instal·lant. Els expliquem de seguida abans altres notícies en titulars. Un miler de nens i nenes de Terrassa reben aliments de creu roja cada mes. L'entitat ha establert l'atenció a la infància com una de les seves màximes prioritats. El Terrassa té aquest diumenge un partit complicat al camp de la Rapitenca, un dels equips més forts a casa. Ara mateix els de Carrillo són ens a tan sols dos punts dels del Montsià. Música El Centre Cultural acull l'exposició Maria Rius i Camps, la Mar d'imatges, fins al 31 de març. La mostra recull la trajectòria de l'artista a través d'una vuitantena d'il·lustracions originals. Música L'Ajuntament de Terrassa està fent una prova pilot a sis carrers del centre amb diversos tipus de llum LED, tecnologia que estalvia energia, i col·laboren tres empreses d'enllumenat públic. Els ciutadans podran opinar quin tipus els convenç més i l'Ajuntament valorarà el sistema més adient per instal·lar-lo definitivament. Sis carrers del centre formen part d'una prova pilot per estudiar l'eficiència de diversos tipus de llumeneres de LED. El consistori ha signat un conveni de col·laboració amb tres empreses d'enllumenat públic que podrien reduir el consum energètic a la meitat, però que fins ara només s'han provat en laboratoris. Durant 18 mesos es provaran 57 punts de llum en diversos trams dels carrers Sant Llorenç, Pantà, Sant Valentí, Sant Gaietà, Mare de Déu dels Àngels i Montserrat. Són carrers residencials amb trànsit viari i poca activitat comercial. La instal·lació va començar a finals de novembre i es preveu que acabi la setmana vinent. Els ciutadans podran opinar sobre la qualitat d'aquest tipus de llum i a partir d'aquí l'Ajuntament en farà una valoració per escollir el sistema que s'instal·larà en les renovacions de l'enllumenat. D'aquí a un any i mig, quan hagin finalitzat les proves, es tornarà a col·locar l'enllumenat ordinari fins que es valori quin dels sistemes provats és el més adient i a quins carrers s'instal·larà. A Terrassa ja funcionen amb leds els semàfors i de manera puntual l'enllumenat públic en espais com la Rambla de Guerra. Molt sovint la crisi econòmica acaba castigant els més febles. La Creu Roja ha posat sobre la taula dades molt preocupants. A Terrassa, un miler d'infants té dificultats per accedir a una alimentació adequada. Un miler de nens i nenes de Terrassa reben aliments de creu roja cada mes. A principis de curs es van lliurar motxilles amb material escolar a 221 infants i material esportiu a 140. A més, durant el 2012 s'han lliurat 375 kits de bolquers i s'ha becat el menjador escolar a 10 criatures per garantir una pet al dia són dades de la ciutat. A nivell de tot Catalunya, Creu Roja afirma que 7 de cada 10 famílies no poden garantir l'alimentació saludable dels seus fills a casa, és a dir, que no els poden oferir productes frescos amb la freqüència que seria desitjable. Ho diu l'informe L'impacte de la crisi en la infància i l'entorn escolar que ha presentat l'entitat. Per elaborar aquest estudi, l'Observatori de Vulnerabilitat ha fet més de 700 enquestes telefòniques a persones en situació d'exclusió que van rebre ajudes. Altres dades preocupants són que un 38% de les famílies no poden pagar el menjador escolar, un 13% més respecte al juliol de 2011 i que a prop del 60% no poden comprar tots els llibres de text i material escolar necessari. Un 43% no poden fer activitats extraescolars. També cal destacar que gairebé un 33% té dificultats per comprar medicaments i que més del 70% tampoc no pot fer front front a tractaments bucodentals i d'òptica. Més enllà de la seva importància amb l'alimentació, que és molt, que és molt, més enllà, eh, està tenint, tenint un impacte amb, el seu, amb la seva dignitat, amb la seva educació, Creu Roja ha establert l'atenció a la infància com una de les seves màximes prioritats. Ampliarà el programa d'alimentació infantil oferint també esmorzars i berenars i s'implantaran a tot el territori grups de voluntaris per fer reforç escolar, esplais i casals. Comencem amb les notícies relacionades amb el ple de gener que es va fer ahir al vespre a l'Ajuntament de Terrassa. I ho fem amb la proposta de l'equip de govern per demanar a la Generalitat que pagui el que deu a les entitats socials de la ciutat que treballen en el tercer sector. Tothom s'ha sumat a l'acord. Tots els grups han donat suport a una proposta dels dos partits que formen l'equip de govern per reclamar a la Generalitat el pagament del deute que acumula amb en entitats socials de la ciutat que treballen en el tercer sector. També reclamen la concreció d'un calendari amb les partides pressupostòries corresponents i que almenys es garanteixi l'accés a línies de crèdit. Tot i que la proposta no és només d'àmbit local, finalment el Partit Popular s'ha sumat a l'acord. En els darrers mesos, moltes d'aquestes entitats han vingut denunciant de forma reiterada la situació en la que es troben fruit d'aquestos impagaments. El darrer cop que en consti ho van fer en el marc del Consell Municipal de Benestar Social, en què realment van llançar un autèntic crit d'alerta en eh, eh, què d'alguna manera apuntaven la possibilitat d'una desaparició. El compromís de tots els representants de la nostra ciutat per continuar treballant perquè aquestes persones que fan una feina eh, indispensable, que fan una feina humanitària, que realment davant d'una crisi com aquesta jo crec que estan posant la part més humana i la part que evita que podem veure la part més amarga. Si no som capaços de reaccionar, podem generar un dany que sigui irreversible. És a dir, quan en una administració es tarda més del compte a fer les transferències compromeses, aquesta administració tanmateix té capacitat de poder resistir i de no desaparèixer. Però hi ha determinats eh, entorns, determinades entitats, que si desapareixen perderem un capital social de primera magnitud que serà molt difícilment recuperable. Les entitats de, del sector del tercer sector de Terrassa han manifestat reiteradament en el Consell de Benestar Social la situació en què s'encontren y los reiterados incumplimientos de los pagos que tienen pendientes por parte de Generalitat. També Convergència i Unió ha votat a favor, tot i rebre algunes crítiques pels ajustos pressupostaris del govern. Els nacionalistes han avançat que per fer front a despeses tan importants i imprescindibles com aquesta del tercer sector hi haurà una posada important d'impostos. El ple municipal d'aquest mes de gener també ha aprovat altres temes de caràcter tècnic relacionats amb el funcionament de l'Ajuntament. Qüestions com ara l'adhesió definitiva del Consorci de Turisme al Consistori o la liquidació del Consorci de la Fira. La sessió plenària de gener ha ratificat i aprovat diversos temes de caràcter tècnic sobre el funcionament intern del consistori. Així, a l'àrea d'Hisenda i Serveis Generals s'ha aprovat adoptar els acords relatius al compliment dels terminis previstos legalment per al pagament de les obligacions de l'Ajuntament i el Patronat Municipal d'Educació a desembre de 2012 i fixats en 40 dies. El responsable de l'àrea, Alfredo Vega, ha explicat que Terrassa ha complert amb la llei i ha destacat l'esforç de gestió i de tresoreria que això ha suposat. A l'àrea de promoció econòmica i innovació s'ha aprovat definitivament l'adhesió de l'Ajuntament de Terrassa al Consorci de Turisme del Vallès Occidental i s'ha anomenat la representació municipal a aquest ens. També s'ha ratificat els acords adoptats pels òrgans de govern del Consorci de la Fira de Terrassa per la seva dissolució i liquidació. En aquest punt, l'oposició ha reclamat la convocatòria del Consell de Comerç per analitzar la situació i estudiar noves iniciatives a dur a terme en el marc d'un pla de dinamització, ara que resta en mans municipals. El tinent d'alcalde, Madeu Aguado, ha anunciat que així es farà i que l'Ajuntament farà el possible per donar nous usos a aquest espai. Finalment, en l'àrea de serveis a les persones, cohesió i benestar social, s'ha pres coneixement de la dissolució de l'Associació Iglu Catalunya. Es tracta d'una entitat per la inserció global de col·lectius en risc d'exclusió social creada el 2004. a la moció presentada per Convergència i Unió per fomentar la masoveria urbana. Tots els grups hi han estat d'acord, excepte el Partit Popular, que s'ha abstingut. Els populars veuen aquesta iniciativa jurídicament complicada. El ple de l'Ajuntament ha aprovat amb l'abstenció del Partit Popular una moció per promoure la mesoveria urbana. L'Ajuntament assessorarà propietaris d'habitatges buits perquè posin les finques a disposició de llogaters a canvi de tasques de manteniment o bé fer-hi alguna reforma. Tots els grups han estat d'acord en que, si bé no és una solució definitiva als problemes de l'habitatge, sí que es contribueix a resoldre algunes situacions. El Partit Popular ha considerat que no s'ha debatut prou la complexitat tècnica i jurídica de la mesura. Ja en som conscients també que aquesta fórmula d'arribar a fer ús d'aquest habitatge no funciona si no hi ha propietaris que estiguin disposats a posar-los a disposició del públic. Per això és un dels motius que demanàvem de la proposta, que era la implicació directament de les administracions en aquest projecte, no? mitjançant aquestes accions directes encaminades a dinamitzar aquesta fórmula el que volem és volem fer-ho bé i per tant intentem fer una pràctica, una prova que realment després ens pugui permetre eh, fer-ho més extensiu no? I, per tant generar confiança als propietaris i sobretot a, a, a famílies o joves o a altres a col·lectius o sectors que puguin beneficiar-se del que representaria aquest contracte de masoveria urbana. Sentir els propietaris per tal de que arribin a un acord amb el, massa bé, serà ja més difícil. I us ho diem amb experiència perquè nosaltres amb les entitats bancàries ja els hi vam proposar aquesta fórmula. Els diferents partits que tenen responsabilitats en altres administracions haurien d'obligar les entitats bancàries per tal de que entrin sinó en altres, almenys en aquestes fórmules. D'aquest tipus de contractació, la masoveria urbana, poden derivar-se problemes de gestió diàries per l'ocupació de la finca, per part de, del, en aquest cas del, del masoveri, per part del propietari també, i entenem que convertir a l'Ajuntament de Terrassa, considerar-ho com si diguéssim en una espècie d'administrador de finques, que seria la funció en aquest cas d'intermediació en aquest contracte de masoveria urbana, és una funció que no li correspon. L'Ajuntament promourà una campanya per difondre la masoveria urbana i captar habitatges per omplir-los amb aquest sistema. L'estacionament a la zona blava i els aparcaments soterrats també han estat tema de debat al ple. El PP ha demanat una revisió de les tarifes dels pàrquings soterrats que ha estat aprovada per l'equip de govern. En canvi, abaixar els preus de la zona blava ha estat rebutjat. El Partit Popular ha portat al ple de gener el debat sobre l'estacionament a Terrassa, tant en zona blava com dels aparcaments soterrats. El grup ha proposat una revisió a fons de les dues alternatives, però ha obtingut diferent recolzament en cadascuna d'elles. D'una banda, ha aconseguit acordar amb l'equip de govern que s'analitzi l'evolució de les tarifes per minut dels aparcaments terrassencs des de la seva posada en marxa i que s'estudin mesures per moderar els preus, així com per crear tarifes especials als camps de setmana, durant les nits i els festius. Aquesta feina es farà en un termini de tres mesos i en el marc de la Comissió Política de Mobilitat. No Pues queremos eh que el fraccionamiento de estas tarifas de otros aparcamientos públicos subterráneos, como los ven comentando, en régimen de rotación horaria por minutos de tiempos de estancia, se deben de revisar y adecuar a, la, a las necesidades de la ciudad y de la situación. Actualmente disponemos de por un lado de una estructura tarifaria que en su conjunto ofrece precios elevados y por otro no alcanzan las previsiones de uso. Remarcar también que el contexto económico actual es muy diferente de quan es van aprovar les tarifes per minut. Per tant, és important doncs, analitzar i tornar a valorar eh, aquestes tarifes i també doncs, demostrar doncs, que tenim la voluntat d'estudiar i arribar a consensos per preveure o, o, revisar doncs, les noves tarifes amb determinades franges horàries. Penso que també és important doncs, que determinades franges horàries, com les nocturnes, caps de setmana o dies festius, doncs, també puguin tenir unes, unes tarifes diferenciades. La feina de l'oposició sovint és, sovint no, sempre és l'acció, el control de l'acció de govern i l'impuls de la mateixa. Si ser, per tant, tot el que sigui analitzar, aconseguir dades per tal que les nostres iniciatives puguin ser més fonamentades i, per tant, més rigoroses amb el que passa a la ciutat, tindran el nostre, el nostre suport. D'altra banda, el Partit Popular sol·licitava la revisió de la zona blava Terrassa i ajustar les tarifes d'aquest any. Convergència i Unió s'hi ha mostrat d'acord, però l'equip de govern no li ha donat el seu suport i, per tant, la moció no s'ha aprovat. La formació proposava la divisió en un mínim de 5 zones amb una estructura tarifària diferenciada i establir un sistema d'exempció de pagament en determinats horaris als residents, entre d'altres mesures. Per què proposem revisar la zona blava? D'una manera molt simple i ràpida, perquè no funciona. I si no funciona, per tant, entenem que s'ha de revisar. I això què vol dir? Que no s'assoleixen aquells objectius o finalitats pels que s'implanta una zona blava Fonamentalment, garantir l'estacionament en superfície en determinades franges horàries mitjançant la rotació en l'estacionament en zones deficitàries o amb dificultats d'estacionament. Pensem que les tres zones tarifàries, quatre zones d'horari, funcionen bé i cobreixen doncs, els sectors diferents. Jo sí que he parlat abans amb el representant del Partit Popular, amb el senyor Turmo, i m'he ofert doncs, que en el marc de la Comissió Política de Mobilitat doncs, ens facin arribar aquesta proposta, molt d'acord amb el senyor Turmo que la ciutat ha crescut molt, que el sistema, la zonificació potser ja no s'ajusta a, la que, a la que es requeria doncs, l'any 2002 o inclús l'any 2008 i probablement també el, el sistema de, de gestió podria ser ja molt diferent. Malgrat el vot en contra de l'equip de govern, la responsable de mobilitat s'ha compromès a estudiar la petició del PP en la Comissió Política de Mobilitat. En aquest sentit, Convergència i Unió s'ha mostrat favorable a fer en aquest àmbit una anàlisi integral de l'estacionament a la ciutat. I no deixem la zona blava perquè el ple d'ahir també ha tractat l'error comès per l'Ajuntament en el cobrament de parquímetres a principis de l'any. 31 conductors han reclamat els diners que se'ls ha retornat. La resta anirà al rebost d'aliments. L'equip de govern s'ha disculpat i augmentarà els controls perquè no torni a passar. També relacionat amb el tema de l'estacionament, el ple ha subsanat l'error material detectat en el cobrament de la zona blava per una equivocació en la configuració dels parquímetres durant els primers dies de l'any. Aquelles persones que disposaven del tiquet han pogut reclamar els seus diners a Garbia. Ho han fet 31 conductors. La gran majoria, però, no ho ha fet i s'han destinat la quantitat recaptada, uns 11.000 euros, al rebost d'aliments. El consistori ha reiterat les seves disculpes i ha anunciat un increment en els mecanismes de control perquè no es torni a repetir. Vam creure oportú que una manera de retornar-los a la ciutat en aquests moments era donar-los el rebost d'aliments és una manera de corregir un error material que, repeteixo, no s'hagués hagut de produir. El compromís que vam assumint a la Junta de Portaveus és d'intentar doncs, intensificar aquests controls i aquests seguiments perquè realment no es, no es repeteixi. És indubtable que es tracta d'una errada, que s'ha d'evitar de i corregir perquè no segueixi produint eh, uh, l'errada i que, per tant, és necessari que, que es rectifiqui i per aquest motiu, des d'un punt de vista formal i necessari, votarem eh, uh, favorablement a que es rectifiqui però que mai es malinterpreti que en cap cas estem d'acord ni amb les tarifes ni, ni amb l'ordenança. També la nostra més enèrgica contundència davant la gravetat del fet produït. Creiem que no n'hi ha prou amb retornar els diners, com vam dir en el seu moment, als afectats, 31 ciutadans, ens deia la senyora Bòria creiem que tampoc ha, no n'hi ha prou amb demanar perdó, sinó que s'ha de fer aquella profunda reflexió sobre el que ha passat. Partit Popular i Convergència i Unió han subratllat la necessitat de la revisió dels mecanismes de control i seguiment per evitar que repeteixin situacions com aquesta. El PP, per la seva banda, ha lamentat que no s'apliqués una tarifa reduïda de la zona blava durant uns dies per compensar els usuaris afectats. Malgrat algunes diferències, finalment, tots han coincidit en destacar la ràpida actuació tècnica i política per solucionar l'error detectat. Una altra proposta consensuada per l'equip de govern i convergència que tirarà endavant és la de convocar un fòrum de la ciutadania per marcar un nou full de ruta davant els problemes de pobresa i exclusió social actuals. Els populars, però, no s'hi han adherit. El Partit Popular ha votat en contra una resolució presentada per Convergència i Unió per convocar en els pròxims tres mesos un fòrum de la ciutadania, un òrgan de debat per enfortir la cohesió social, la convivència i la col·laboració entre entitats de la ciutat. Es tracta d'una renovació del Pla de la Ciutadania que marqui un nou full de ruta davant els nous indicadors de pobresa i d'exclusió social per la crisi econòmica. Per nosaltres és molt important que es pugui parlar de la nova ciutadania, dels temes que afecten a la immigració, i sobretot hem de poder fer-ho amb ells i amb totes aquelles entitats o organitzacions que treballen el tema o que d'alguna forma puguin estar vinculades. El que, el que es fa necessari, eh, i segurament més que mai, davant d'aquesta situació de vulnerabilitat i de perill d'exclusió social, doncs, establir nous vincles de, de solidaritat, d'enfortir aquest capital social i, per tant, de promoure eh, un compromís social per evitar justament aquesta fractura social. En aquest marc que sembla ser que el Partit Popular posa en qüestió, dic que això no és la ciutadania. Nosaltres, els ciutadans, són els que viuen a Terrassa, eh, està comprovat que els fluxos han baixat molt, hi ha molts ciutadans d'origen no autòcton fa molts anys que viuen a aquesta ciutat. Qui s'ha d'integrar aquí és el que ve de fora. I això ho defensarem amb fermesa des del grup municipal del Partit Popular. És una immigració legal integrada en drets i deures, en què la integració de la nostra societat s'ha de fonamentar en la necessitat de que tothom que arribi respecti els nostres valors i la nostra cultura i respecti i compleixi amb les nostres lleis, com qualsevol altre ciutadà i ciutadana. D'altra banda, i després de retirar un punt de la moció, Convergència i Unió ha aconseguit el suport del govern per l'oposició del Partit Popular en una proposta per reclamar a Espanya que no centrifugui el seu dèficit a les autonomies. Els nacionalistes que han estat titllats de partidistes critiquen que l'Estat es quedi amb el poc marge de maniobra que hi ha per complir l'objectiu de dèficit i siguin les comunitats autònomes com Catalunya qui hagi d'assumir retallades en pilars del benestar. Si ho proposa que l'Estat retalli en ministeris, les competències dels quals estan transferides com sanitat, ensenyament i serveis socials o en el Ministeri de Defensa. Durant el ple Terrassa s'ha sumat al document els valors socials del fet casteller, un informe sobre l'activitat castellera a Catalunya aprovat recentment per la coordinadora de colles castelleres. Terrassa s'adhereix al document els valors socials del fet casteller un informe sobre l'activitat castellera a Catalunya i les seves repercussions positives aprovat el passat mes de març per la coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya. En l'acord es destaca que el món dels castells difon i defensa valors com el de treball col·lectiu, la cooperació, el respecte mutu, la cohesió, a la integració social, la solidaritat o l'esperit de superació. Els castells formen part de la identitat cultural catalana des de fa més de 200 anys. Per aquest motiu, l'any 2010, la UNESCO va reconèixer els castells ...com a part del patrimoni cultural immaterial de la humanitat. L'activitat castellera, a més de potenciar mundialment... ...el nostre patrimoni i cultura, ens aporta uns valors... ...que són ben rebuts per la ciutadania catalana. L'activitat castellera, diu el document al qual ara s'assuma... ...l'Ajuntament en ple, és un exemple per transmetre positivament... ...a les persones no vingudes, valors com el de la integració... ...en una activitat no consumista que propicia la participació... ...activa i festiva de tothom. Terrassa viu intensament el fet casteller amb les dues colles locals, Minyons i Castellers, que arrenquen el compromís de treball institucional per garantir la continuïtat d'aquesta activitat cultural. Terrassa aquest diumenge té un partit complicat, el Terrassa contra la Rapitenca, un equip que només ha perdut un partit a casa. Els agarens hauran d'anar amb compte amb els ràpids contraatacs de l'equip del Montsià si volen aconseguir el punt. El Terrassa ha d'afrontar aquest diumenge un desplaçament complicat al camp de la Rapitenca, un dels equips més forts a casa. Els de Montsià tan sols han perdut un partit al municipal La Devesa, el de la primera jornada contra la Pobla de Mafumet. Després han sumat tres empats i sis victòries, la darrera aquest passat diumenge per 1 a 0 contra l'Europa. El conjunt de Miqui Carrillo, doncs, haurà de vigilar un adversari que destaca per la seva fortalesa física i els seus ràpids contraatacs. No és l'estil de joc del Terrassa, però la victòria contra el Vilafranca ha donat una mica d'oxigen a un equip que estava en necessitat de punts. Ara mateix, els de Carrillo són onzens amb 26 punts, a tan sols dos de la Rapitenca. Per combatre el joc físic del conjunt del Montsià, el tècnic del Terrassa no podrà comptar amb el seu davanter més corpulent, Jordi Vinuesa, que es va fer un esquins de turmell en l'últim partit. Xavi Molist cobrirà el seu lloc. L'altre absent serà Joan Roig, sancionat per acumulació de targetes. Céspedes o Ramon Suárez seran el seu substitut al mig del camp. Carrillo, però, recupera el defensa Raül Barriendos. 20 són els futbolistes amb els quals compta l'entrenador del Terrassa, després que el club no hagi efectuat cap incorporació en el mercat d'hivern. Arnau Llopar Carbó serà l'encarregat de dirigir el partit al camp de la Rapitenca, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. I en hoquei herba femení ja es coneix la llista de convocades per a la concentració que farà la setmana que ve la selecció espanyola a València. De les 22 jugadores, 7 són de Terrassa. Els partits amistosos seran contra Irlanda. El seleccionador espanyol femení d'hoquei, Adrián Loc, ha fet públic aquest divendres la primera llista de convocades per a la concentració que el combinat nacional efectuarà la setmana vinent a València, una de les seus de la World League. En aquesta llista de 22 jugadores s'han inclòs 7 terrassenques. Xantal Giné i Júlia Pons, del Terrassa, Maria Tost, del Club Egara I, i quatre jugadores que es troben jugant a Bèlgica. Georgina Oliva, Carlota Petxamer i Glòria Comerma, del Liuban, i Berta Bonastre, del Wellington. El líder de la Lliga, la Reial Societat, és l'equip que porta més jugadores a aquesta primera convocatòria, amb un total de sis. Durant aquesta primera concentració, del 7 al 11 de febrer, Espanya afrontarà tres partits amistosos contra Irlanda, un dels seus rivals en aquesta Lliga Mundial. Una vegada finalitzi aquesta primera concentració a València, l'OC haurà de descartar quatre jugadores, ja que només es poden inscriure 18 en aquesta competició. Aquests dies el Centre Cultural acull l'exposició de l'artista Maria Rius i Camps. La Mar d'Imatges és una mostra amb 80 il·lustracions d'aquesta artista que sempre s'ha mogut lliurement per totes les tècniques, des de l'aquarela fins als olis o als col·laix. El Centre Cultural s'omple de dibuixos i colors amb l'exposició Maria Rius i Camps, la Mar d'Imatges. L'exposició, que es podrà visitar gratuïtament fins al 31 de març, recull la trajectòria, les influències i l'evolució de l'artista ...a través d'una vuitantena d'il·lustracions originals. Amb una trajectòria de vertigen, amb més de 350 llibres... ...i gairebé 20.000 il·lustracions, els treballs de Maria Rius... ...es caracteritzen pel seu inconformisme a l'hora de no resignar-se... ...a una sola forma de retratar el món, fet que ha generat... ...un ampli ventall de possibilitats creadores, ...un autèntic mosaic de recursos i tècniques. Destaquen aquarela, pintura acrílica, alguns olis, carbonets... ...i llapis de colors, col·lage, entre d'altres. En revistes, en jocs embrudats i, sobretot, en centenars de llibres les il·lustracions de Maria Rius multipliquen els angles d'aproximació als seus punts de vista i esdevenen una portentosa exhibició plàstica. Entén la il·lustració com un treball narratiu, el que assumeix uns antecedents previs a la lectura del text i ho fa utilitzant la tècnica que més s'adequa al conte que interpretarà. L'exposició que té com a comissariat Joaquín Noguero s'afegeix a una llarga llista d'il·lustradors i, sobretot, il·lustradores que han anat mostrant els seus dibuixos al Centre Cultural. En aquest llistat destaquen referents al nostre país com Pilarín Vallès, Carme Soler o Roger Capdevila. Doncs amb aquesta notícia ens acomiadem. Recordin que tindrem més informació al terrassadigital.cat i als butlletins de la Ràdio Municipal de Terrassa. Gràcies per la seva atenció i fins dilluns. Que passin un bon cap de setmana.